El meu nom és Alba Folgado Sánchez, soc politòloga i consultora de governança pública en equalitat, participació i igualtat. En els següents minuts us vaig a contar 5 xicotetes accions per a enfortir l'associacionisme local i fomentar la participació social. En primer lloc, destacar que avui en dia, més amb la crisi sanitària, les associacions s'afronten amb distints reptes que en són propis. Alguns d'aquests reptes, els més importants, estan plasmats en aquesta presentació i passarien per tindre una essència pròpia i diferenciada de la resta d'organitzacions. També promoure la participació de la base social i, en tot cas, també ampliar el nombre d'aquelles persones que formen part de l'organització. Així mateix, hem de tenir en compte que hem de ser sostenibles al llarg del temps, no només en termes econòmics, sinó també socials. Bé, per a afrontar aquests reptes tenim una sèrie d'accions que estan al nostre abast i a la nostra mà. La primera acció passaria per conèixer i revisar els estatuts de l'associació. També definir i repensar les nostres línies i àmbits d'actuació. Compartir la informació del nostre dia a dia, del que fem des de l'associació i que és convenient destacar. Així mateix, identificar les fonts de finançament a les que podem optar. Un finançament que pot ser propi, un finançament que pot ser públic o també privat, però que ha d'estar sempre identificat. També podem subscriure'ns a sistemes d'informació que ens proporcionen uns coneixements útils per a l'associació. Ara bé, per a cada un dels reptes tenim una sèrie d'accions que són més convenients. Així mateix, per al repte 1, tindre una essència pròpia i diferenciada, podríem conèixer i revisar els nostres estatuts, així com definir les línies i els àmbits d'actuació i compartir informació sobre el què fer de l'associació. D'aquesta manera, si coneguem quins són els nostres trets propis i també el que podem oferir a la resta, podrem marcar quina és aquesta essència pròpia. Bé, per el que fa al repte 2, promoure la participació de la base social, de nou hem de definir les nostres línies i els àmbits d'actuació, compartir la informació del què fer de l'associació i identificar les fonts de finançament a les que podem optar. Així mateix, amb totes aquestes accions, el que podem fer és tanmateix donar a conèixer-nos, però també tenir aquells recursos que ens permeten dur a terme activitats i esdeveniments. Bé, el repte 3 passa per ampliar la base social. En aquest cas, el que hem de procurar sempre és tenir ben definits el nostre camp d'actuació i també compartir informació que siga rellevant i que siga característica d'allò que fem. El repte 4 és ser sostenible en el temps. La sostenibilitat té una gran quantitat de dimensions i, per tant, també hem de tenir un marc d'actuació molt més ampli. Per tant, s'acolliríem en aquest repte a la implementació de les 5 accions que s'han plantejat inicialment. En primer lloc, conèixer i revisar els estatuts. En segon lloc, definir les línies i els àmbits d'actuació. També compartir la informació de les activitats i els events que fem, identificar les nostres fonts de financiació i subscriure's als sistemes d'informació que siguin útils. Bé, ara ja hem vist quins són els nostres reptes, quines són les nostres accions, quines accions devem implementar per a la consecució de cada repte, però ens hem de plantejar com anem a enfocar-nos de cara a aquestes accions. Bé, per tant, anem a plantejar-nos una sèrie de qüestions que poden ser útils de cara a la implementació. En primer lloc, per a l'acció 1, revisar i conèixer els estatuts, hem de tenir en compte quines són les nostres finalitats i els nostres objectius. Pot ser que aquestes finalitats no és que han canviat des de la constitució de l'associació, però pot ser que siguin diferents, que és que han evolucionat i que deguem variar alguns ítems en quant als nostres objectius.
També pot ser que actualment tinguem alguna temàtica o problemàtica que afecti a la nostra base social i en aquest cas deurem revisar-la i, si és el cas, incloure-la als estatuts. També hauríem veure si els estatuts faciliten els nostres processos de presa de decisions i també les nostres comunicacions de cara a la base social. Finalment, també, com sabem, les quotes han d'estar plasmades als estatuts. Potser pensàrem en unes quotes en el moment de la Constitució, però ara no s'adapten a les nostres necessitats i, per tant, hem de revisar-les i adaptar distintes circumstàncies especials que ens poden estar afectant. Pel que fa a l'acció 2, definir les línies i els àmbits d'actuació, devem veure també quines són les nostres finalitats i els nostres objectius com a associació. Així mateix, veure si són els mateixos que en el moment de la Constitució. Pel que fa a si tenim algunes temàtiques o problemàtiques que afecten a la base social, és molt important actuar sobre elles. Així mateix, pot ser que ens trobem amb activitats que fomenten distintes temàtiques que ens poden ajudar a obtenir un nou finançament. Parlem d'activitats que fomenten la igualtat, que tinguin cura de la salut, el benestar i l'envelliment actiu o que promocionen els objectius de desenvolupament sostenible de l'Agenda 2030. En aquest cas, hem de revisar aquestes activitats, definir-les, identificar-les i promocionar-les per a optar a aquest nou finançament. Bé, l'acció 3, compartir informació, ens enfoca en saber si la nostra base social està rebent de manera efectiva la nostra informació. Pot ser que no sàpiguen quines són les nostres activitats o no sàpiguen identificar-les bé. En aquest cas tindrem un error de comunicació. Per aquest motiu, devem revisar també quins són els nostres canals. Podem estar transmitint la informació a través de cartells al carrer, de les xarxes socials o de correus electrònics, però en tot cas devem intentar que aquests canals siguin efectius. També veure quin és el nostre contingut, quina informació estem facilitant a les nostres persones associades i, per tant, saber si ens interessa ampliar aquesta informació o redissenyar-la. A més, avui en dia, per a obtenir un finançament públic, és molt important fomentar la transparència. És recomanable pujar al web totes aquelles memòries anuals d'activitats i també les memòries econòmiques que anem realitzant en l'associació. Pel que fa a l'acció 4, identificar les fonts de finançament, és moment de repassar quins tipus de finançament tenim. Hi ha 3 tipus, el finançament propi, el finançament públic i el finançament privat. Pel que fa al finançament propi, trobem les quotes, la prestació de serveis, de les activitats que fem a través de l'associació i també les recaptacions, els ingressos per recaptacions que tenim de loteries, rifes, etc. Pel que fa al finançament públic, és aquell finançament que prové d'entitats com poden ser locals, com els ajuntaments, de la Diputació o inclús de la Generalitat Valenciana. Així bé, també trobem finançació a través de convenis i també de la prestació d'alguns serveis. El finançament privat és aquell finançament que ve de terceres persones físiques o jurídiques i que ve donat a partir de subvencions, donacions o inclús patrocinis a l'hora de fer activitats, a l'hora de fer samarretes corporatives o qualsevol tipus de producte. Bé, finalment, la quinta acció, la de subscriure's als sistemes d'informació que ens siguin útils, trobem que tenim al nostre abast un gran abanic d'informació. En aquest cas, tant la Diputació de València, a través del seu butlletí oficial, com el Diari Oficial de la Generalitat Valenciana,
ens proporciona informació sobre legislació i normativa que ens afecta, tant de manera directa com també indirecta. El PROP, als seus tràmits telemàtics i també a les seues oficines, ens proporciona informació sobre tots els procediments administratius i també tràmits de la Generalitat Valenciana. En aquest cas, podem acudir a trobar informació sobre la constitució de l'associació, quins són els requisits, o també els annexes i documents que hem de presentar. Compten també amb mitjans d'informació com són periòdics nacionals, comarcals, o també la informació que ens proporcionen les xarxes socials, com poden ser Facebook, WhatsApp, Instagram o Twitter. Sense oblidar que el boca a boca ens pot proporcionar també molta informació sobre el que passa a la mateixa localitat i així, al mateix temps, creem sinergies que ens poden ajudar a enfortir aquesta xarxa d'associacions, aquest associacionisme. Bé, ja hem vist quines són aquestes 5 accions per a enfortir l'associacionisme local i fomentar la participació social. Ara queda implementar-los i aquestes accions estan a les nostres mans. Moltes gràcies.